Bon dia, som la classe de 5è B de l'Escola Maria Usó. Us venim a presentar la nostra cooperativa, l'IDEA. Segur que esteu pensant tots que el nom de la nostra cooperativa està mal escrit, però no. Ara sabreu el per què. Però no està fet a propòsit. Està fet expressament perquè els de 5è B ens agrada trencar les normes ortogràfiques. El logotip de la nostra cooperativa és una bombeta que es refereix als dibuixos animats. Quan un dibuix animat té una idea, li surt una bombeta al cap. I el nostre eslògan és l'idea on els subjectes cobren vida. L'organigrama de la nostra cooperativa està acceptat per tots els socis. Primer vam presentar una candidatura, després vam fer la presentació fins que van quedar els càrrecs estables. Beneficis solidaris. Una part dels beneficis obtinguts aniran destinats al Pediatric Cancer Center amb el seu lema "Els nostres petits valents, la teva millor causa", Sant Joan de Déu, Hospital de Barcelona. Les característiques dels nostres productes són reutilitzats, reciclables, creatius, artesanals, útils i decoratius. El nostre primer producte es diu Cultiva. El material estan fets de gots de iogurt, pintura, retoladors i llavors. La finalitat és una torreta per plantar llavors motivadores. El nostre segon producte són els joiers artesanals. Estan fets de fullola de fusta i vernís. La finalitat d'aquest producte és decorar la teva habitació i penjar les joies. El nostre tercer producte són els sotagots sitgetans. El material estan fets de sura i retoladors. La finalitat serveixen per protegir les taules de les rodanxes que deixen les ampolles, llaunes o gots amb begudes fresques. Són packs de 4 sotagots. La capsa ideal. Estan fets de culls de 2 ampolles d'aigua, cintes decoratives i cremalleres. La finalitat d'aquest producte és guardar múltiples coses com gomes de cabell, moneda, xutxeries. El nostre cinquè producte, els imants sitgetans. El material estan fets de fulles cimentades, paper i retoladors. La finalitat serveixen per decorar la teva nevera amb dibuixos sitgetans. L'últim producte són les galetes per berenar. L'últim producte ha sigut un obsequi per part de l'empresa Enva Group per ajudar a obtenir més diners donar a Sant Joan de Déu. Gràcies per escoltar-nos. Ens veiem a la fira. Hola. Us volia preguntar, com soc de promoció econòmica, tot el tema econòmic, a l'hora de crear la cooperativa, l'empresa, què us va semblar tot el procediment? Molts papers, molt difícil de crear el CIF de l'empresa, etc. Si ens expliqueu. Ens va semblar una molt bona idea i vam intentar reunir tot el que podíem utilitzar i reutilitzar per fer aquests objectes. Vam intentar col·laborar entre tots i al final ens va sortir tot amb molt de treball i esforç. Molt bé. Moltes gràcies.